Enseguida la atenderemos. Hem rebut la... Hola, autopistes, bona tarda, digui'm. Bona tarda, miri, no vull pagar, sisplau. Per quin motiu, si es pot saber? Perquè passo de pagar, perquè és tot una màfia, com les ITVs i tot. Passa de pagar, perfecte. Doncs Passo. El Jordi Pujol, el Puigdemont, l'Artur Mas no paga ni Cristo i a més, tot això és una màfia. Bueno, sàpiga que el passar sense pagar li pot comportar una denúncia, eh? No, de denúncia cap. Jo no estic... Jo li explico el que hi ha, no pateixi. No, jo també sé els articles i sé el reglament, no es preocupi. No trigui gaire, sisplau, que tinc pressa. Estan consultant ara amb el consolat. A veure què passa. Si aixequem la barrera avui o l'aixecarem demà. Ai, senyor, hi estarem 8 dies, tu, aquí, ara. 4,70, tu, de baixar de Sant Feliu de Guíxols a Granollers. Mare de Déu. Vinga, moltes gràcies. Perdoni que rectifiqui, sisplau, lo de la denúncia, ni vostè ni... Com a molt em pot denunciar l'empresa i no denuncia. Em pot fer un avís de pagament, però no denuncia perquè vostè ni l'empresa són agents de l'autoritat. Ja ho té arreglat, vinga. Bona tarda. Molt bé, que passi un bon cap de setmana. Gràcies. Sí, igualment, gràcies. Adiós, passi-ho bé i a fer punyetes, tu. Aire! No tenim ni 5.